Una colla castellera va ser el centre del món. I quin és el secret? Es preguntava tothom. La metodologia d'assaig, la prudència, fer moltes proves, la canalla, les gralles, és el treball en equip. No serà l'humilitat, sense protagonistes ni cap divinitat. Una colla castellera va ser el centre del món. I quin és el secret? Es preguntava tothom. La feina ben feta. I no ho recordo. Una cosa molt nostra en els moments de més glòria. Apuntar-se al Pinyator i afinar la gralla i fer la cercavila a una gran rialla. No oblidem les sàvies paraules de Miquel Martí i Pol. Tot està per fer. Comencem a arrencar el vol. El Girona Primera, el Germán Roca, el piragüisme Massal també ens ha fet gran. L'ensenyat amb els gelats, nosaltres amb els fogons. Quan acabi l'assaig, traurem l'obridor. Aquí a Taverna Marreca hi ha llocs per tots, des de mestres fins a pintors. Una colla castellera va ser el centre del món. I quin és el secret, es preguntava tothom. La passió, la dedicació, l'atreviment, la creativitat i la feina ben feta és la nostra credibilitat. Són les ganes, treballar fort. Desperta, colla, és millor que la sort. No ens hem de reinventar, hem de seguir sent qui som. Fer les coses com sempre, que no ens venci la son. Una colla castellera va ser el centre del món. I quin és el secret? Es preguntava tothom. Si fem les coses que nosaltres sabem, hi ha res impossible que no aconseguirem. I el que facin els altres, tant se val. La feina ben feta no té fronteres ni té rivals.